Benvingudes i benvinguts a una classe de mitologia grega amb 5 cèntims i les muses. Oh, sí. Però abans de començar toca passar llista. A veure, aixequeu les mans totes i tots al ritme de la música. Som-hi. Tenim a Ricard Ostrell, està present la Pilar Rahola amb el Joel Joan al costat. A l'últim de la fila ha estat dels comentaris amb la bandereta espanyola, com sempre, un habitual. Però qui falta? Qui ens queda? Qui arriba per allà? Qui és? Oh, mama! Fa acte de presència a l'avançat de la classe. El fill pròdig, el referent per tothom, l'eterna promesa, el número 1. Parlo ni més, ni menys, ni més que de les patillades sobre la mitologia grega de Disney. Aquesta és la història de l'Hèrcules, un nen normal i corrent si no fos perquè és fill d'Hera i Zeus. I si no fos perquè això és fals. Però bé, acceptem adaptació de Disney com animal de companyia i no criticarem la vida privada de Zeus. Relacions obertes a part, a l'Olimp tot era alegria i felicitat. Cavallet per aquí, MDMA per allà, fins que arriba ell. No havia tingut tantes llàgrimes als ulls des que em vaig ennuegar amb un tros de moussaka. El senyor de l'Inframón i rei dels Emos té un pla per dominar el món, però sobretot un pla per enderrocar el seu germà Zeus. Prometo que ja paro de posar Zeus. La qüestió és que el pla malèvol de l'Hades té una petita esquerda com bé li fan saber una espècie de barreja entre les Moires i les Grees. D'aquí a 18 anys els planetes s'alinearan oferint una oportunitat d'alliberar els titans i envair l'Olimp. Fàcil i senzill sempre i quan l'Hèrcules no estigui present per evitar-ho. És per aquest motiu que l'Hades encarrega als seus 2 deixebles Pena i Pànic que li donin una pòcima que el transformarà en un simple mortal. I la poció funciona. Però al no ser ratafia, el petit Herc no l'escura fins l'última gota i així aconsegueix mantenir la seva superforça. Llàstima que la superforça no pugui guanyar el poder del classisme, perquè a l'haver perdut la seva divinitat, el petit musculat no pot tornar a l'Olimp. Així és adoptat per 2 mortals molt amables que res tenen a veure amb el mite grec. Oi, Alcmena? L'acudit és que l'Alcmena és la veritable mare de l'Hèracles al mite grec. Passen els anys i veiem com l'Hèrcules és un adolescent amb superforça i supermugrons en espiral, unint-se al club de les celles d'en Sanji i les galtes de la Tori. El que no té en espiral són les seves amistats, perquè el pobre Herc no acaba d'encaixar a la societat ja que és vist com un monstre. Davant de la depressió del seu fill adoptiu, els pares mortals decideixen explicar-li tota la veritat. Ho portaves al coll quan et vam trobar. És el símbol dels déus. La puta. Així doncs, amb ganes de saber qui és i acompanyat per un tamacle, tan tamacle que Disney em reclamaria fins l'última pesseta present i futura, l'Hèrcules es planta davant l'estàtua del seu veritable pare. Fill meu, el meu petit Hèrcules. Aquest li explica tot el que cal saber quan ho vol saber, però també li diu que el classisme és més fort que l'amor fraternal i que si no és un déu no podrà tornar a l'Olimp. Així li torna el seu cavall Pegàs, això que sigui segur de ser entre cometes, i l'envia a buscar un tal Filoctetes perquè l'entreni. Puc combatre el món fent-me gran i fort. L'amic Phil resulta ser un sàtir acusador de nimfes que acaba acceptant l'oferta d'entrenar l'Hèrcules perquè si no, no podria seguir la trama. I bastantes trames hauré de fer amb el copyright aquí, però deixeu-me escoltar una vegada més el gran Jordi Vila cantar. Ho proves un cop, els dones un nom, i això fa atletes moltes taulletes, però curts de top. No ets res sense ciència, cal força i prudència, demana paciència i esforç. Així m'agrada! Gràcies a l'entrenament d'en Phil, l'Hèrcules es transforma en un gimbró, tot musculat i preparat per ser un gran heroi. I així anaven motivats i encigalats cap a Tebes quan una jove misteriosa és atacada per un centaure blau. Som-hi, Hèrcules, demostra tot el teu potencial, demostra tot allò. Però no us preocupeu que està bé, perquè pumba i problema resolt. La jove es presenta com a Mègara i al ser la primera persona que li mostra una mica d'afecte, l'Hèrcules s'enamora perdudament. Oh, que maco seria tot això si no fos perquè la Meg treballa per l'Hades. No! Ho sento, però sí, estimat Rachel McQueen, catxau. Perquè mira que resulta que t'explico què passa, què succeeix, que fa temps la Meg va fer un pacte amb el déu de l'Inframón per tal de recuperar un antic amor. Un pacte que, com ningú esperava, no va acabar del tot bé, quedant-se sense la persona estimada i obligada a ser presonera de les ordres del Cap en Flames. I quines són les ordres del malvat més icònic de Disney? Trobar el punt dèbil de l'Hèrcules. Així envia monstre rere monstre per intentar acabar amb ell, mentre la Meg investiga que investiga. I sabeu què acaba descobrint? L'amor. No hi
noia, no ho amaguis. Saps qui ets i què senties, nena, no t'enganyis. Ho sabem amb qui somies, sigues més adulta. Obre el cor i estima que no fa cap mal. Nah, fort amacle, però no tan fort com el rancor de l'Hades, que veient que se li acaba el temps decideix utilitzar el seu últim recurs, el Tribunal Constitucional. No, perdoneu, és el costum. Utilitza la pròpia Mègara contra l'Hèrcules, tot reptant-la per fer un pacte amb el jove musculat, els seus poders a canvi de la llibertat de la Meg. Ah, quin problema, quina disjuntiva, quin dilema! Però no tan dilema com donar-li m'agrada si t'està agradant el vídeo, escriure un comentari si vols comentar alguna cosa i subscriure't al canal si vols subscriure quelcom. I recorda que tinc Twitter, TikTok, Instagram, Telegram, Enciam, Aviram i Paral·lelogram. I Bizum, sobretot Bizum. Ja ho sé! Ja sé que ho sabeu, ja ho sé, ja ho he captat. El qui segur que no tenia Bizum és l'Hèrcules, i ara encara menys perquè acaba acceptant el tracte de l'Hades. Així perd tots els seus poders, els titans són alliberats, els déus empresonats, l'Olimp és vençut, l'Hèrcules és apallissat i la pel·li s'ha acabat. M'agradarà poder saber com es fa per conèixer el meu. Era un moment narrador omniscient que enmig del combat la Meg queda molt mal ferida, trencant una de les bases de la taula de diàleg amb l'Hades i fent que l'Hèrcules recuperi els seus poders. Oh sí, Spiral Nipples is back, Musculman ha arribat. De tot l'univers i del món sencer, el més fort de tots i bon Jan també. Tu contra els dolents sempre a punt de lluitar, per salvar el món ningú no et pot guanyar. Llàstima, llàstima, llàstima. La Meg mor. No! Aguanta'm el combat mitològic, diu l'Hèrcules, que es planta a l'inframón amb els seus megapectorals en espiral per tal de recuperar la seva estimada. Així es llença al riu dels morts per rescatar-la, però... L'Hèrcules surt transformat en un déu, demostrant la puresa del seu cor, però sobretot de les seves accions, ascendint com un veritable heroi i guanyant-se de nou el seu lloc a l'Olimp. Un Olimp que segueixen sent uns classistes de merda, perquè evidentment la Meg no pot entrar-hi. Nah, però no us preocupeu en excés, que això és Disney. Em vull quedar a viure a la Terra amb ella. Per fi he pogut trobar el meu lloc. I fins aquí! L'Hèrcules i la Meg van ser feliços i van menjar nissos fins que aquest va embogir i se la va carregar. Jaja, que maques eren les històries de l'antiga Grècia. I si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials, escriure els comentaris que us agradaria que resumís. S'intentarà fer el que es pot, però no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau. Jo vull amar